un sector tradicional, en ple procés de digitalització, d'adaptació als nous mercats i al nou escenari mundial. Un terç de les empreses tèxtils de l'Estat espanyol són valencianes, concentrades en les comarques centrals. Innovadores, tecnològiques, amb un capital humà especialitzat i amb canals de comercialització oberts en tot el món. Una indústria resilient, capaç de sobreposar-se a les adversitats globals. Tèxtil llarg, tècnic, nous materials, sanitaris per a la pandèmia, filatura, maquinària, disseny i llocs d'ocupació de qualitat. Consumix el que és nostre. Tèxtil Valencià, la indústria d'ací. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Bona nit a tots i benvinguts una vegada més al programa de Creant Indústria, el programa dels dimecres en el que el dediquem única i exclusivament a parlar de les empreses i, la indústria de les nostres comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà. Aquest programa anem a dedicar-lo també per a fer el repàs que fem de volta en volta per la localitat de Muro d'Alcoi, acompanyats per el regidor Àngel Moyà, i que esta vegada ens porta a l'empresa Forja Muro. Aquesta empresa és una carpinteria metàl·lica i d'alumini que es va constituir l'any 2005 i que, bueno, pues, encara que és de les menudetes, també té un gran potencial i nosaltres l'hem coneguda i volem que també mostrar-la per a tots vosaltres. Després anem a veure també una entrega de premis molt original, ja que la setmana passada es va fer l'entrega de premis de disseny de moda per a nines. Este certamen, organitzat per les Muñeques Àries, es va fer al Museu de la Nina d'Onil i van participar alumnes de l'Acadèmia París, que està en Alacant. És un certamen molt original en el que es va juntar un poquet tot, no? El talent, el disseny, la creativitat, les nines i la producció. Així que nosaltres volíem estar allí presents i vam veure qui van ser els guanyadors d'aquests guardons. Res més, ens comencem ja amb el primer reportatge a Forja Muro. I com dic, estem en Muro d'Alcoi i avui en un entorn natural preciós. Estem, així que pareix que estem en la natura enmig del camp, Àngel? Sí, estem en un polígono ja que fita en quasi fora ja del poble, quasi fora del casc urbà. Sí, perquè avui queden molts pobles, moltes ciutats tindre així en aquest entorn, no? Doncs pues és un gustazo, no?, perquè tenim els polígonos al costat de les oliveres, mireu com estan. I anem a visitar una empresa sí, local, de, també com sempre, gent de Muro, no?, que és de Frank Cano i de Vicent Castelló, que és Forja Muro. És un taller que a mi m'agrada molt parlar d'ells, no?, perquè és un taller, de, podríem dir, d'accessori a la indústria. Per què? Pues que es dediquen a fer tot allò que... la setmana passada vam veure el tema de peces, el tema d'arreglo de lo que és la maquinària, i ara anem a veure, complements a les màquines, com poden ser escales, passarel·les, estructures de qualsevol tipus. Són dos tallers distints, però al final tot forma part de lo mateix, forma part pues, d'això, no?, de crear maquinària, crear indústria, i són un complement més, i com diuen la setmana passada, a la volta són indústria. Sí, això, recolzant tot tipus d'empresa, que és el que ens agrada, que a més tota aquesta varietat que ens mostreu així a Muro, perquè hem vist tot tipus d'empreses molt diferents cada una, i és important veure que això, que hi ha molta varietat i que tenim tot a la comarca, que és important. Ho tenim a la comarca i tenim la gran sort de tindre empreses molt grans, com vam veure ja el seu dia en Jovisa, i vem dos empreses que part del seu treball és per a Jovisa també, és a dir, ells estan creant el que són les passarel·les, les proteccions per a complir la normativa i estan venent màquines en tot el món, i entonces treballen molt bé. Jo sempre dic que aquelles empreses que treballen per a la matriz que és Jovisa, pues són totes empreses que treballen molt bé. És un taller que té fama de treballar bé, és a dir, de fer les coses molt bé, i ara pues, quan conegueu a Fran i a Vicent, bueno, en aquest cas Vicent està fora en una urgència, en una reparació, però coneixerem a Fran i veureu pues, el tipus de taller i el tipus de feina que fan. Doncs pues anem a veure-los, eh? Molt bé, moltíssimes gràcies, anem a veure-los. Música.
Com ens ha dit Àngel Moyà, ja estem ací, en Forjamuro. Estic en Fran Cano, que és el gerent, i que va contar-nos un poquet quin és el funcionament d'aquesta empresa. Primer, sou diversos socis, no?, dins de l'empresa. Sí, som el meu soci Vicent i jo, els dos. Molt bé, sou dos. Ja fa 20 anys que estem ací a Realli. 20 anys ja. 20 anys. Bueno, una empresa auxiliar de la indústria que fa moltes peces, no? Conta'ns un poquet del que feu per a la indústria. Bueno, sí, més que res, el que fem és de tot, perquè igual treballem per una indústria gran que n'hi ha així al costat mateixa, que es dediquen al reciclatge, que treballem pel constructor, que pel particular, reformes, pràcticament fem de tot. Tant a empresa com a particular, i sempre pues, en el tema de l'alumini, en el metal i no, el forja. Metal, forja, alumini, qualsevol cosa, assistem. Para que no falte res a la gent. Molt bé. I quants treballadors tenim ací a Forjamuro? Pues ara en tinc 5. I més el meu soci i jo, 7. I ells estem peleant conforme podem, perquè ara és una temporada molt d'apretó, de feina. Estan fallant materials, perquè n'hi ha materials que estan fallant, però bueno. Sí. Quan no n'hi ha molta no fallaven, i ara que n'hi ha molta fallen, però bé, anem-hi. Sí, això és un altre punt del que volíem parlar, no? Estem parlant no en totes les empreses que visitem, i és la falta de matèries primes, no?, que està notant-se molt, i com vosaltres ho solventeu això? Home, sí, comença a notar-se ara un poquet. De moment, els materials que estem gastant vosaltres no estan fallant molt. Doncs per ahir, si antes tardaven 2 dies, ara en tarden 4, 5 o 10, però això podem anar sempre. I bé, de moment no es podem queixar tampoc molt. Anem. I en respecte a la llum, que també és un altre punt important, no? Sobretot en el sector industrial que s'utilitza tant. Exacte. Ahir, doncs pues mira, estem lligats de mans i peus, perquè l'horari que fem vosaltres sempre és de dia, des de pel matí fins per l'esprà, i ahir no podem fugir. Hi ha fàbriques que fan turnos, i ahir sí que... Però nosaltres durant el dia a consumir i a gastar i a pagar el que ens diuen, i ahir no es podem escapar. No es podem escapar. Però bueno, sí que és una cosa que ens repercuteix a tots, no? Perquè al final també en el producte suposa que es veu una volta acabat, no? Que encara que du el mateix treball, però sí que tens que pujar-li el preu. No? És el que diem. La clientela que tens és fixa de fa molts anys i tens que anar pues, sempre jugant un poquet, perquè tampoc pots pujar els preus, assumeixes un poquet més els gastos, t'apretes un poquet més per ací, un poquet més per allà i vas. No en queda altra. Molt bé, si és que no n'hi ha una altra que aguantar-se i fer. I has dit que ara teniu més feina, més treball, que està notant-se que la cosa va normalitzant-se. Com heu passat aquest any passat del Covid i de la pandèmia en la feina? Vosaltres ho heu notat això? Nosaltres en el Covid no us podem queixar, perquè ja el dic, no vam parar, perquè com treballàvem per empresa que es dedica també a l'agricultura, per ahir teníem permisos per poder anar treballant, ajudant-los a ells a fer la maquinària, i nosaltres no hem parat. Ah, per ahir s'han salvat. Molt bé. Perquè una empresa així, en 5 treballadors més 2, 7, si pares 2 mesos, ja el tires un any o any i pico per recuperar-te. Entonces, per aquest aspecte hem tingut sort i no hem parat. Molt bé, i conta'ns un poc, per exemple, les màquines que teniu ací, com funcionen. Anem a pegar un passeget i m'ho contes? Sí, ací pues, la maquinària, mira, ahir mateix tenim un xic que està gastant el que són les màquines de taladrar. Això és el tipus de maquinària que gastem per a perforar, que ahir més o menys tenim una altra igual. Allà n'hi ha una que rosca el que són els forats que fem. Bé, i això pues, ja és més que res. Les sopletes que s'utilitzen per a soldar el material i... També és un treball, a veure, com es diu, molt elaborat, no? Perquè per a poder fer aquesta peça en especial per a una escala, com has dit, per a una màquina o tal, també has d'ajustar-la molt, no? És molt manual i sempre has d'estar molt pendent de les mesures, perquè la màquina al final fa el que tu li dius. Són màquines molt manuals, no van graduades ni van automàtiques. Són to màquines que la gent ha de saber dur-les per a fer-les funcionar conforme toca. Clar.
no pots programar-les ni... Doncs per ahí tens que tindre sempre gent en experiència, sí, i gent que sàpiga de què va el tema. Clar, respecte a això, sempre també de, en les empreses que parlem, que diem que és important, no?, que els joves d'ara es formen i es facin, agafen aquesta experiència per a poder treballar en l'empresa, en la indústria i en els nostres tallers, sí, perquè és complicat, no és un treball fàcil. No, és un treball que la gent jove, avui en dia, tampoc està molt per la labor de... perquè són també oficis pesats, perquè acaben el dia i acabes cansat. I la gent jove, de moment, encara no estem acostumant-nos a que patisquen tant. Però bueno, jo crec que a poc, quan ells vegin vèncer que sí que es poden fer coses, la gent jove hauria d'espentar un poquet. A més, que així a tota la comarca tenim, en qüestió de formació professional, instituts que estan formant cara a les nostres empreses, perquè és important que continuen, no?, que continuen el relevo i que continuen fent créixer les nostres empreses. Clar, això són empreses que al final depèn de que la gent que va entrant s'ensenya l'ofici, perquè són coses que si no t'ensenyes l'ofici no pots tirar-les avant. La maquinària, ja el dic, són maquinàries que són totalment manuals, les ajustes tu. Entonces, clar, la gent jove sí que li pega molt més a la programació, que això és tot molt manual i molt, molt de catxallom, que digui jo. Però sí que és de veres que hi ha formacions professionals de mecànica i de, bueno, de taller d'alumini, de coses així. Vosaltres acolliu gent, xicons en pràctiques, gent en pràctiques? Pues de moment no m'he presentat el cas, perquè sempre que ha tingut en la gent que ha anat tenint experiència, ha anat apanyant-me, i de moment no m'he presentat el cas, però és una cosa de les que han de començar a veure, perquè la feina continua, està anant a més, i sempre es va tindre gent jove que vulgui començar a tocar tot aquest tema. Clar que sí. Bueno, pues fem una crida als instituts per a que vinguin a Forjamuro i a ensenyar-se aquesta professió, que encara que tu dius que és molt laboriosa, i això, però també és molt xula, no? Perquè quan fas una peça aixina, no? I ara... També és molt bonica quan acabes una feina que tu creus, abans de començar-la, que és difícil i va costar-te molt, quan l'acabes i veus que t'ha quedat bé, la satisfacció que el dona també és molt gran. Perquè has fet feines molt xules, que s'han quedat molt bé, i això també, vulguis o no, ompli. Sí, sí, a més, per a, com diem, per a empreses de, així, de la comarca, rellevants, importants, no? Treballeu en constant amb aquestes empreses i que és important, no?, saber que tu eres auxiliar, diguem, d'aquesta empresa. Sí, sí, jo estic treballant molt per ells i... De Jovisa, no? Sí, Jovisa, per exemple, li treballem molt a ells i ells estan contents en la feina que anem fent-los i ahí estem, peleant. No n'hi ha altra, de moment ahí estem. Bueno, Fran, anem a pegar més passeig cap allà, a veure què fan. Mira, Fran, anant cap allà, m'he trobat aquest plànol, això de què és exactament? Sí, mira, això, per exemple, el que comentava antes, és una planta de triatge que estem fent els xics d'estos de Jovisa, que per exemple, així nosaltres el que fem són pues, tot tipus d'accessos en escales, proteccions, barandilles, perquè ells quan munten les plataformes tindre tots els accessos preparats, que és el que nosaltres anem muntant-los i... Molt bé. I es veu on es quedaria més o menys la planta a acabar i per així és per on tirarien ells el material que aniria després a unes cintes i ja aniria a altra secció. Nosaltres el que fem a Elche és escales d'accessos, proteccions de barandilles, pilars, suports, pues, tot el que és les plataformes. Bé, anar tirant-los una maneta, com aquell que diu. Però en aquest sentit, teniu que estar en contacte, molt en contacte amb l'empresa per a saber quines són les necessitats que té, no?, per a poder fer el seu treball. Nosaltres estem a diari en contacte amb ells dues o tres voltes per dia, perquè són coses que has d'estar molt damunt, poden variar mesures i han d'estar sempre damunt perquè és que tot conforme toca. Clar que sí,
quede com toca i que siga totalment segura, que és una part molt important de les empreses, no? Que tinguin seguretat per als treballadors. Clar, clar, això s'ha de quedar tot completament segur. A part són faenes que potser les montes en França, entonces d'ací té que ser ja totalment perfecte perquè quan vaig al muntador allí tinga els menys problemes possibles. I després el que sempre parlem, no? Que és important que l'empresa d'ací, els clients d'ací, s'autabastisquen en les indústries, en els tallers de la comarca, perquè és un poc donar-li forma a tot el treball de tots i fer créixer la població. Sí, sí, clar. Jo sempre ho he dit, que empreses, per exemple, grans com aquesta que estem comentant de Jovisa, les empreses xocotetes les fa sobreviure, com aquell que diu. Quan va vindre l'època roïn de la construcció, pues sort a aquestes empreses, nosaltres podem continuar fent faena i no parar i ajustar-te un poc a una altra manera de fer faena, però que, bueno, que al final saps fer unes coses que les tens que fer i canvies un poc el xip i sort a aquestes empreses, pues no pares de fer faena i continuen rodant tots. Que gràcies uns a altres, no, anem rodant, anem creant empresa i anem innovant i fent coses que potser no tenies pensat fer, no, o construir o treballar, i al final les fas perquè ens reinventem. Sí, és així. Al final tens que acoplar-te a l'època que ve. Quan hi havia molta construcció en el boom, tot el que feia la construcció, ara que va pegar el fluixó, pues, s'han tingut la sort de poder fer coses per a aquestes empreses i ahí estem peleant. Sense parar, anem a veure, anem cap allà a veure què fan. I ja estem acabant així, a esta nave que és molt gran. Quants metres teniu així? Sí, en tenim 1.050, més a part el que són oficines i quartos d'asseo. Bé, una nave ja molt, molt, molt competent, perquè realment els tallers solen tindre 300, 400 metres, tallers xocoteix com nosaltres. És el que diem, al començar a treballar a empreses més grans necessites més lloc, més maquinària, més gent. Més almacén, no? Tens que tindre més condicions de treball, perquè fa falta molts metres de nave. I si vosaltres treballeu per a millorar les condicions de treball d'altres empreses, les vostres també tenen que estar així, no?, controlades. Tens que tindre, pues, anar acoplant-te i en mil i pico metres, pues, a voltes encara tens que executiu. N'hi ha voltes que te'n sobra, però n'hi ha voltes que vas per damunt del ferro, que dic jo. Molt bé, pues veig que així també estan fent una altra barana, suposo que és una de les baranes de... No, això és una barana que estem fent per una constructora d'ací de Muro. Ah, molt bé. Per una finca de pisos que estem fent. Estem fent el que són les escales i bé, ja hi estem. Posant-la a punt per deixar-la muntar sobre el puesto i que, clar, clar. I que es quedi tot acabat. Perfecte, Fran, pues moltes gràcies per atendre'ns així a la teua empresa. Ha sigut un plaer conèixer també el treball que feu i que vos reinventeu, com diem, i que s'adapteu al treball i que esteu oberts a qualsevol client, a gent que vinga així a Forja Muro i que, bueno, que vosaltres esteu a totes les idees. Vale, pues moltes gràcies a vosaltres i qualsevol cosa que necessiteu, així mos teniu. Gràcies, Fran. I res, fem un parone publicitari i després més cosetes d'ací en Creant Indústria. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. En temps complexos, les nostres empreses no s'aturen. Multipliquen l'esforç i vencen les adversitats. El teixit industrial valencià està armat amb una ADN combativa i gens conformista, amb un capital humà qualificat i amb valors. Un mapa industrial que cosim de nord a sud. El taulell de Castelló, digitalitzat i exportador. El tèxtil i la cosmètica de les comarques centrals, resilients a la crisi i sempre emergents, com ara l'agroalimentari i el biotecnològic, la pedra i el marbre del Vinalopó,
sempre alerta a les exigències dels mercats exteriors. El nostre calcer encisa tot el planeta amb un disseny exclusiu i el joguet de la Folla de Castalla innova i es readapta als usos i tendències del moment. Perquè el que és nostre és el millor. Fem economia. Fem Econovida. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.